Nosaltres des d'un començament vam tenir clar que havia de ser una exposició que parlava Joan Triadú en primera persona. Llavors, com ell havia escrit tant les memòries com les seves memòries, com els textos i preconstituts de pedagogia i com aquell dietari que va recuperar de la infantesa, doncs teníem clar que el recorregut de l'exposició havia de ser a partir de la seva veu. I aleshores el que intentem és, doncs, ell parla en primera persona i nosaltres anem posant la part cronològica de tota la seva activitat com a crític, com a activista cultural i com a pedagog. Que portem a més, doncs, que com és una exposició que la família està implicada, doncs tenim, diguéssim, objectes personals i també, doncs, és una altra manera de parlar en primera persona d'una figura com Joan Triadú. Que també intentem, clar, molta gent el Joan Triadú coneix per una faceta, com a crític literari o com a pedagog, o sigui, hi ha poca gent que també tingui la faceta, aquesta triple faceta. Aquesta visió de tot. I la nostra pretensió una mica, el nostre objectiu també era que no fos carregós per algú que ja coneixia, doncs, una faceta, sinó que, bé, doncs que tingués aquella pinzellada, però que a més pogués conèixer les altres dues, no? Com si diguéssim. I, clar, t'acostes a una persona que potser, doncs, això, com l'has coneguda només com a crític literari, doncs clar, quan descobreixes que, clar, que és mestre als 16 anys, que viu els bombardejos de Granollers, que després, doncs, tot el que ha de ser implicació amb l'Escola Tau, amb el CIF, quan tot això, doncs mira, tens una visió més àmplia del personatge. I la gràcia, que jo també, per això, diguéssim, estaria molt bé que vingui gent, que fins i tot ha anat a Barcelona a veure-la, vull dir, que és on es va inaugurar, i és aquesta part que està aquí darrere, no? Perquè és especial tant de la biblioteca, que ens acull, que porta el seu nom, l'al·lusió que ell va fer, doncs una mica de relació que ha tingut amb vosaltres, encara més aprofundiment amb la relació amb Antoni Gros, que és tan important, no? I ha fet també un acte que se li va fer aquí en homenatge pels seus 80 anys, no? Vull dir que també a cada lloc on itinerarà mirarem, doncs, això, que tingui encara més una relació més estreta amb el lloc on s'ubica l'exposició. L'exposició recull textos de la seva obra, sí, però a la vegada els combina amb objectes personals seus, sí, no? Que ens permeten, sí, conèixer una mica més l'home. L'home, sí, eh? Sí. No tant... Sí, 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 perquè a més, clar, estem també parlant d'una figura, això, que ha fet moltes coses, però que també era una figura bastant distant, o sigui, era una persona que quan la coneixies, doncs bé, era agradable, tenia un sentit de l'humor, però clar, també des d'una façana una mica, a vegades, com una mica tibant, no? I això jo sempre l'he definit com un gran tímid, el senyor Triadú, perquè era la timidesa que realment crec que li impedia doncs relacionar-se, no relacionar-se, però sí com fins i tot ell diu, hi ha un... L'exposició ja comença amb un text seu que ell mateix diu, fins i tot amb els meus amics a vegades no tinc problemes, no? Perquè em costa. Però, per tant, a través dels objectes, a través d'això, coneixem, diguéssim, la seva relació més familiar, la seva relació també més d'amistat amb gent, amb dedicatòries de grans escriptors, amb la seva relació amb altres persones de la vida pública, com és la part de les cartes, no? que tothom sempre ha trobat molt interessant, no? El fet que hi hagi la reproducció de cartes amb Mercè Rodoreda, amb en Jordi Salsanedes... Bé, vull dir, és això, no? Intentar apropar-nos també, per una banda, a totes les facetes seves, però també, diguéssim, a la persona, vull dir, perquè no deixa de ser una persona normal i corrent, amb una família i amb una responsabilitat, però que a més, doncs, feia tantes coses per la llengua i pel país. Però a més, es dona la sensació que el conjunt de l'exposició està molt reeixit, no? Textos molt ben seleccionats, combinació amb objectes, la correspondència que esmentaves, que és la gràcia de veure, no?, les cartes d'uns escriptors que tots coneixem. Això realment és un mèrit compartit i és un mèrit, diguéssim, de la concepció de l'exposició, perquè és una exposició que es va
es va poder fer molt de temps, vam estar un any i mig treballant-hi, fins i tot ens deixem la tercera part del complement, no ens la deixem, vull dir, ara parlem de la tercera part del complement, que és l'audiovisual que la complementa, o sigui, tot això amb un any i mig de feina, de reunions, de parlar-ho, de... Jo crec que això es nota, o sigui, es nota moltíssim, que hi hem treballat molt, que tothom s'ha implicat moltíssim, tant la família com la gent de... la gent que ha dissenyat l'espai, tot, vaja, això crec que es nota en el producte final, que realment a tots haver oblidat alguna cosa, diguéssim, però tot està bastant conjuntat i té la seva, tot té el seu punt. I de l'audiovisual ens pots parlar una mica? Bé, l'audiovisual va ser molt interessant, no? Tot el procés d'elaboració de l'audiovisual, perquè la Mireia Sallarés és una professional en aquest cas que clar, ella doncs, rebia l'encàrrec sense conèixer la del creador, per exemple, és com diguéssim les dissenyadores, no? Aleshores va ser molt intens perquè clar, ella es va fer una empapada en tot el material que nosaltres li donàvem i suggeríem. Però clar, ja després ens ho explicava a nosaltres, o sigui que eren reunions d'aquelles que t'explicava tot el que ella estava copsant del personatge, no? Evidentment, per saber si ho estava copsant bé, no? I llavors, clar, va ser molt intens perquè eren reunions d'aquelles que deies, sí, no, i tant, o sigui, eren com unes classes magistrals d'una informació que tu ja li havies donat, però que ella també et retornava, no? I també, a més, vam tenir moltíssima sort perquè vam comptar amb la col·laboració del Lluís Soler, que posa veu aquest gran actor de Manlleu, no? Exacte, de la comarca, que tot és lligat, eh? És que va ser fantàstic, li vam demanar de col·laborar i ell ho va fer desinteressadament i vaja, i clar, també està també explicat en primera persona, o sigui, ja són fragments d'entrevistes de Joan Triadú i textos seleccionats com l'exposició amb veu de Lluís Soler. Llavors, doncs, mira, només amb això ja dius, això és fantàstic. Molt bé, doncs moltes gràcies, Susana. A vosaltres. I esperem que la gent doncs, pugui gaudir d'aquesta exposició que tindrem a la Biblioteca de Vic fins al 7 de setembre. Exacte, sí. O sigui que convidem a tots els biguetans i biguetanes i, bueno, a tothom, a venir a veure l'exposició. Perfecte.